Anna Dodes i Noguer va néixer a Folgueroles l'any 1962 i va ser brutalment assassinada a Montpeller l'agost de 1986 mentre viatjava amb una amiga seva pel sud de França. Com veieu, va morir molt jove, quan encara no havia complert els 24 anys, i per tant la seva obra, el seu corpus literari, és un corpus necessàriament prematur, necessàriament breu i sobretot injustament estroncat. A més, i fins fa ben poc, l'obra, el corpus literari d'Anna Dodes, era molt poc accessible i si se la coneixia era pràcticament només com a poeta. En aquest sentit, el primer recull de poemes de Dodes fou Paisatge en hivern, que va ser guardonat amb el prestigiós Premi de Poesia per a Inèdits Amadeu Oller de l'any 1986. Abans de l'agost d'aquell mateix any, però, Dodes encara va tenir temps de deixar enllestit un segon recull de textos, publicat al Volcà, que veuria la llum de manera pòstuma 5 anys més tard, l'any 1991, en un llibre homònim que comprèn Paisatge en hivern, el Volcà i els poemes esparsos i esbossos. Abans de tot això, però, l'Anna Dodes ja havia escrit alguns contes i la veritat és que ja havia rebut un cert reconeixement per aquestes narracions breus. Així doncs, el 1981, Anna Dodes va rebre el Premi de Narrativa de l'Ajuntament de Vic amb el conte Capvespre de foc i de grana, que va ser publicat l'any següent al número 101 de la revista Ausa. El 1982 va guanyar l'accèssit del Premi de l'Ajuntament de Calldetenes amb el conte La deessa de les flors, que fou publicat aquell mateix any al número 1 de la revista Clot, i ja de manera pòstuma, l'any 1991, i per tant el mateix any que va publicar-se al Volcà, l'any 1991, al número 126 de la revista Aus, es publicarien 3 de les 4 narracions que plega el conte Les ciutats. El fet, doncs, és que a partir del 1991 els textos d'Anna Dodes es converteixen en una veritable raresa bibliogràfica, cosa que per sort es reverteix l'any 2015 quan l'editorial La Busca reedita i per tant torna a fer accessible a tothom qui ho vulgui això, el recull de poemes del Volcà, mantenint el pròleg a la primera edició que va fer-ne Jordi Sarsenedes i afegint-hi un text introductori de la poeta Núria Martínez Vernis, que l'any 2001 va rebre el Premi Memorial Anna Dodes i Noguer. A propòsit de Paisatge en hivern, recordem que el Volcà recull tota l'obra en vers d'Anna Dodes i per tant inclou Paisatge en hivern, el Volcà i els poemes esparsos i esbossos. Doncs a propòsit de Paisatge en hivern, la mateixa Núria Martínez Vernis, el pròleg d'aquesta edició de 2015, ens parla del misteri de la calma de després, cosa que trobo força encertada en relació amb un llibre tan enigmàtic com és Paisatge en hivern. En aquest sentit, i perquè veieu una miqueta què vull dir, us llegiré el 5è poema del recull de Paisatge en hivern, que diu el següent. S'amaren els vidres, nostàlgia immensa, riu de llàgrimes, finestra. Rellisca avall tot, quietament, rodó com el gat a l'estora. Ara els grans vents avancen sense remor pel camí de plomes. S'adorm el cor i els cristalls xops les lentes gotes com s'abalteix el món. Paisatge en hivern, doncs, ens parla d'una certa distància, d'un cert estatisme, d'una certa fredor i d'una certa passivitat que ja se'ns anuncia al títol i que rebla el primer poema del llibre amb el vers «El meu cor pertany a la grapa d'un ogre». A Paisatge en hivern, doncs, hi ha una mena d'empresonament original, una immobilitat forçada que pesa, que glaça, que se suspèn en el temps, com la boira, i la paraula poètica aquí em sembla que funciona com a manifestació d'aquest fracàs derivat de l'intent frustrat de moure's, que és l'intent frustrat de dir allò que realment es voldria arribar a dir. La paraula poètica de l'Anna Dodes, doncs, jo l'entenc una mica com un elogi del fracàs de dir, com una celebració d'aquesta impossibilitat o com una recerca per dir-se en el silenci. Paisatge en hivern, en aquest sentit, diu no pas la cosa, sinó la traça visible de l'absència de la cosa. I diria que el Volcà manté aquest valor representacional del llenguatge poètic, però ja no dit des de la immobilitat blanquíssima del glaç o del marbre, sinó des de la fricció agitada del magma. Cal notar en aquest sentit l'oposició aparent que s'estableix entre les dues realitats a què es refereixen els títols de Paisatge en hivern i del Volcà. De l'estatisme, el fred i la immobilitat passem al tro, a la fluïdesa de la matèria fosa, al foc.
Val a dir, però, que la potència del volcà és també una potència latent, és un ser o un estar en potència. I és per això que la poesia, el volcà, segueix sent la manifestació d'un rastre de lluita, d'un intent frustrat d'anunciar el món i de trobar un lloc per al jo que s'anuncia en aquest món. D'acord amb tot això, un poema del volcà que diu: res com el foc, com la brasa, i la mà que l'agafa i es crema, el dolor, i no pas l'agònica successió de flames i dies. Incombustibles, un aire inflamat a dins la perversa impotència d'un fat que no és, sinó espera. En general, doncs, jo diria que la poesia de l'Anadodes és una poesia sobre el repte anunciatiu de dir-se, però de fer-ho defugint dels sentits establerts, dels sentits unívocs, de la cosa que és dita d'una vegada per totes, de la cosa que és fixada en un únic significat que arrasa amb tota la resta de possibilitats latents. En aquest sentit, i d'acord amb un dels darrers poemes, dels poemes esparsos i esbossos, han marxat els cavalls al galop, dies que nerviuts s'enlairaven, han marxat primer uns, després tots, i la prada aixafada, el llot paulles, marcades, el riu sollat, l'herba escapçada, surt algú de la casa, poruc, i en veure'l surten els altres. Tot fa pudor de fems, de cavall, de tarda terriblement solitària. El fet amb tot és que si la poesia d'Anadodes és certament inquietant, pertorbadora i fins i tot violenta, això és perquè d'alguna manera sempre està marcada per presències amenaçadores, presències que sovint prenen forma de cavalls, de gossades, però que també es personifiquen en la figura del pare, d'aquell ell majúscul que amb la seva llei majúscula i hegemònica posa en perill l'espai en el món, precari per definició, en què habita la filla. I que en el cas d'Anadodes és un espai que té a veure amb un desig d'indeterminació, d'ambigüitat, de recerca permanent i permanentment inacabada. Certament com un esbós, com un espai, com un pensament espars. Això que dic ho podríem veure justament en un poema força llarg del volcà que l'Anadodes, com la Sílvia Plath, va titular Pare, però prefereixo passar a la prosa i fer-ho presentar-vos això. Capvespres de foc i de grana, que fou publicat a finals de 2018, per tant fa poc més d'un any, i que és una edició a cura de Caterina Riba i d'Esther Pou, que recull la gran majoria de les narracions breus que s'han conservat de l'Anadodes i que són la deessa de les flors, les ciutats, Amor de cendra, Capvespre de foc i de grana i Bac. En general, Capvespres de foc i de grana és un volum força heterogeni, però si hi ha un element amalgamant de la majoria d'aquests relats, o dels més significatius, és precisament aquella amenaça inquisitiva que us deia. Una amenaça que actua per dret de conquesta i que prové del regne de la llum, del logos, del cel, de la claror. En aquest sentit, tant el conte de la deessa de les flors com el conte Capvespre de foc i de grana poden ser interpretats com dos relats sobre l'abandó de l'estadi prelingüístic com a conseqüència de l'adquisició simbòlica i més o menys forçada del llenguatge verbal, després de la qual cosa la filla, simbòlica o literal, cedeix a la llei hegemònica del pare, que és la llei de la cultura canònica, de la història oficial, dels sentits i de les veritats convingudes. En cedir a la llei del pare, doncs, la filla perd per sempre més aquell espai en el món on encara era possible d'evitar l'ambigüitat, la inconcreció i, en general, la llibertat dels estats latents, del ser en potència. Així doncs, i d'acord amb la narradora de Capvespre de foc i de grana, la narradora ens diu: assistia admirada a l'encís del capvespre silenciós. Encís que es trencava quan entrava el pare de cop i obria els llums barroerament i abaixava les persianes fent molta fressa i cridava i sopava amb tots. Jo odiava el pare, que entrava obrint la porta amb un fort espetec. El sol s'avergonyeix cada dia de ferir-ho tot amb la seva mirada insuportable que destrueix tots els encants del món i els ensenya i els humilia davant de tothom. Tots els pares del món
van inventar les bombetes i ja no podem retrobar la dolçor de les pomes, de la mel, del foc i de la boira. El pare, doncs, com veieu en aquest conte, s'associa i es confon amb el poeta, també home, també mascle i també profanador de silencis, que apareix més endavant, i representa el logos, la llum, la força apol·línia. A més, i en tant que pare, es creu amb el dret legítim de conquerir el territori encara verge i salvatge de la filla, que no pot fer res més que contemplar la seva pròpia derrota. Una derrota representacional del logos contra els territoris obscurs, boirosos i indefinits de més enllà dels límits del llenguatge. Una victòria de les forces d'ordre masculines contra el pretès desordre i la pretesa irracionalitat dels impulsos femenins. Tota aquesta violència representacional que cap vespre de foc i de grana es desenvolupa en termes simbòlics, a la deessa de les flors ja s'assembla més a un crim de sang. En aquest conte, un home queda encisat per l'encant inenarrable de la deessa de les flors, que és una mena de nena nimfa que significativament no parla, només canta. A mesura, però, que va passant el temps, el que al començament és un sentiment d'amor innocent i paternal s'acaba convertint en un desig de possessió, de conquesta del cos de la nena. Es tracta d'un desig representat com una amenaça bestial i monstruosa que sovint adopta la forma d'una au de presa i que l'home, que curiosament és el narrador del relat, explica de la següent manera. De vegades, el neguit venia en forma de somni i mil imatges rebullien en mi com en el mar més brau. I de vegades era la por, la més cruel companya de les meves nits d'insomni i em sentia despullat, impotent, enmig de la foscor més gran. I veia monstres que m'arrabassaven el que jo més estimava, i veia una casa buida que s'aterrava i l'enorme aligot omnipotent, que reia sarcàsticament i deia «Ho veus, ho veus!». I l'angoixa més desesperant em despertava de nou, i la matinada em retornava altra vegada la calma que recorria pausadament el dia. Ella, mentrestant, dormia el son més somrient al meu costat. Al final d'aquest conte, una calorosa tarda d'estiu, el desig de possessió que sent el narrador s'imposa i a partir de llavors la nena nimfa ja no es mou mai més, ni mira ni veu res, només roman sobre l'herba socarrimada, amb flors abrosades i seques als cabells i tot el cos estès com una flor marcida. Doncs bé, per anar acabant, voldria dir o confessar que cada cop que llegeixo aquest darrer conte que us he dit, La deessa de les flors, em resulta impossible no pensar en el terrible desenllaç que va tenir a Montpeller la vida de l'Anna Dodes i de l'amiga amb què viatjava. Quan llegeixo aquest conte em resulta impossible no traçar un paral·lelisme entre aquesta conquesta representacional i la violència masclista, entre el desig de possessió simbòlic i les conductes possessives que naturalitzem tot sovint en nom del desig i de l'amor. Amb això no pretenc reduir el corpus literari de l'Anna Dodes a les circumstàncies de la seva vida ni de la seva mort, però sí que em sembla que la poètica del silenci estàtic, de la latència, de l'ésser en potència d'Anna Dodes és una poètica que s'enriqueix, que guanya quan una la pensa no només com una opció poètica, sinó també com una opció política, o encara més, com una opció poètica en la mesura que és una opció també política i viceversa. Acabaré, doncs, llegint-vos el començament del conte La ciutat eterna, que em sembla que representa molt bé aquesta opció poètica i política de la caiguda extàtica en el no llenguatge. La ciutat eterna, que és una dels quatre relats de les ciutats, comença així. Quan la serp verinosa la pessigà el turmell, una lassitud extrema s'apoderà dels seus membres i en pocs instants fou a terra, morta. Revinguem-s'hi ja en la ciutat eterna, allà on el silenci regna i totes les coses són lentes i profundes. Estirada en un terra llis, obria els ulls serenament i respirar la quietud. Tot era d'un blanc immaculat, d'una lluïssor que hauria pogut ser aclaparadora, però no ho era. Un sostre brillant al seu damunt. Girar el cap a banda i banda, tot blanc. Ho mirà lentament tot i lentament començar a incorporar-se blanament, sense fer força. Asseguda al terra llis, anar mirant al seu voltant.
Cada objecte d'aquella ciutat era tan important que requeria hores senceres de silent observació. Cada casa era forma, era blancor, 1000 arrugues, 1000 puntets, fins a arribar al fons, al gra més petit. Ho mirava i mirava tot, cosa per cosa, fins que ho coneixia a la perfecció, a la més remota pregonesa. I ella mateixa esdevenia paret i llum i vidre, i allò que hi ha dins molt endarrere del vidre i de la llum. Després, un nou cosmos apareixia i l'anterior món s'esborrava. Ja no era paret, ja no era vidre, ara era rajol, fred enrajolat blanc, de juntures plenes de pols. Era aquell rajol, aquell rectangle de marbre. Era un porus, a dins del porus era fred i tota ella no era sinó això. Gràcies.